La incorporació progressiva de les noves tecnologies i de les xarxes socials a les nostres vides és un fet innegable. Lògicament, les organitzacions no poden estar al marge d'aquesta metamorfosi que està havent-hi ara de gestió i de comunicació, i l'administració encara menys. A la Generalitat, la Direcció General d'Atenció Ciutadana i Difusió, està duent a terme un paper molt important per coordinar aquesta obertura de l'administració a les xarxes socials, enfocada sobretot amb la voluntat de millorar el diàleg i l'atenció a l'usuari. Sota les seves directrius, el Termcat ha potenciat la seva presència a les xarxes, obrint aquest any un blog, un compte de Facebook, que s'unia al compte de Twitter creat l'any passat. També hem obert aquest any nous repositoris a les xarxes socials per compartir els continguts que el centre genera. El Delicious, un repositori de llocs web que ja té més d'un miler d'enllaços d'obres terminològiques, l'SlideShare per presentacions encara en fase de proves, o el canal de YouTube, obert des de l'any 2011, on es podran accedir, per exemple, a les presentacions que ara estem fent, seran accessibles des d'allà. També, en consonància amb aquesta política de transparència i d'obertura als usuaris, des del Termcat hem continuat augmentant els continguts de la nostra col·lecció de terminologia oberta, que ha arribat al centenar de repertoris terminològics descarregables. La nostra col·laboració terminològica en aquest àmbit amb la Direcció General d'Atenció Ciutadana ha culminat aquest any amb la inclusió de la nostra terminologia bàsica de les xarxes socials dins de la guia coordinada per la Direcció d'Usos i Estil a les xarxes socials de la Generalitat de Catalunya, cosa que ha permès que tinguem actualitzada la terminologia d'aquest àmbit i, a més, que estigui disponible des d'aquella documentació que més s'utilitzarà a l'administració. Per parlar d'aquesta obertura a les xarxes socials de l'administració, avui ens acompanya l'Ignasi Genovès, director general d'Atenció Ciutadana. Ignasi, sisplau. Bon dia a tothom. Gràcies, Jordi. En primer lloc, vull donar-vos la benvinguda aquí al Palau Robert, atès que és la seu de la Direcció General d'Atenció Ciutadana i Difusió. És un plaer poder posar les nostres instal·lacions a la vostra disposició i que aneu repetint, perquè ja heu vingut més d'un any, no? Per tant, sabeu que esteu a casa vostra i sigueu benvinguts. Efectivament, aquest any amb el Termcat hem fet una col·laboració significativa, que ha estat l'elaboració d'aquesta terminologia bàsica de les xarxes socials que hem incorporat en la guia d'usos i estils de les xarxes de la Generalitat de Catalunya. Aquesta guia, una vegada més, la Generalitat va ser pionera i va editar ja la primera edició fa un seguit d'anys per donar resposta i posar ordre i donar sentit a la presència de la Generalitat en les xarxes. Perquè tingueu una idea, la Generalitat disposem en aquests moments de l'ordre d'uns 250 comptes en les xarxes socials. Això no és broma, no es val a dir. Estem parlant de comptes de Twitter, de Facebook, de SlideShare, Twitters i companyia. I naturalment això requereix d'una certa ordenació per tal de donar una coherència i donar una qualitat a la presència de la Generalitat. Per tant, en base a aquesta guia d'estil, que a més tenim la satisfacció que està en obert i per tant ha estat degudament copiada per altres organismes i empreses i per al govern basc sense anar més lluny, aquesta guia que té una àmplia difusió hi hem incorporat, i és molt important, el vocabulari i la terminologia bàsica. Amb aquesta terminologia hem après que troll es diu troll, no? Widget es diu giny, i tweet, aquí tenim la qüestió aquesta de que no sabem si l'hem de dir tweet o piulada. Bé, en tot cas, a gust del consumidor, la terminologia aquesta ens ha ajudat molt i ajudarà encara més a parlar correctament i normalitzadament. Efectivament, la presència a les xarxes és important per part de la Generalitat i tingueu en compte una dada. Això,
el telèfon intel·ligent, el 91% dels usuaris o propietaris d'un telèfon intel·ligent tenen aquest dispositiu les 24 hores del dia a menys d'1 metre de distància. Això és espectacular, això és una cosa que vol dir, a part que estem una miqueta malalts, doncs que bé, que això és no és el futur, és el present, ha vingut, està aquí i no marxarà, ha vingut per quedar-se. Per tant, és evident que la Generalitat havia d'estar a les xarxes i havia d'estar en els dispositius mòbils mitjançant aplicacions mòbils, i aquesta és la política que estem portant a terme des de la Generalitat, l'impuls, el facilitar la creació de continguts en les aplicacions mòbils i evidentment la presència en xarxes per tal de poder d'una banda informar o bé d'una altra banda interactuar amb el ciutadà, per tant informar o interactuar. En Twitter mateix disposem de tot un seguit de comptes que són informatius, per dir-vos, esmentar alguns, els comptes de meteorologia, en el qual ens van informant de les dades meteorològiques de les comarques a les quals hem seleccionat, o bé informació de trànsit, etc. I també ens permet interactuar amb comptes d'interacció. Jo sempre dic que el Twitter, especialment el Facebook també, però el Twitter sobretot, és el nou llibre de reclamacions del segle XXI. És a dir, quan va a un restaurant i no està satisfet de com l'han atès, penja un tuit o una piulada a la xarxa i aquest restaurant ja queda retratat per sempre més. No li cal fer un llibre de reclamacions a l'administració, dir no sé què, escolti, que són lents o que són bruts o que no sé què els hi passa, sinó que amb les xarxes socials automàticament ja estem fent com una reclamació. Per tant, és molt important, la Generalitat, evidentment, les administracions hi hem d'estar i hem de ser proactius. Amb la qüestió de les aplicacions mòbils, igualment. Si el ciutadà està, el 91% dels ciutadans estan a menys d'1 metre del seu mòbil a les 24 hores del dia, doncs evidentment hem d'estar en aquest mòbil i hem d'oferir-li recursos i hem d'oferir-li serveis. I especialment aquells serveis en els quals no hi intervé o no estan oferts per la iniciativa privada, que això també és molt important. Tenim el cas d'una institució de la casa que es planteja fer una aplicació per a mòbils per fer la cistella de la compra i administrar-te i fer la comptabilitat domèstica de la casa. Escolteu, això no té cap sentit, perquè això en el mercat n'hi ha 50 d'aplicacions d'aquestes que t'ajuden a fer la comptabilitat domèstica. Per tant, no té sentit que l'administració es posi a fer això. Però en canvi hi ha tot un altre seguit de serveis que evidentment l'administració pot servir, pot prestar. I per últim, dades obertes. Termcat ja heu fet un esforç, teniu tot un conjunt d'informacions i de dades ja en codi obert. Aquesta és una de les altres estratègies de la Generalitat. En uns moments de penúries econòmiques, en què l'administració no pot donar diners perquè no en té, no pot fer línies de subvencions perquè no hi ha recursos, un bé molt preuat i que sí que pot posar a disposició de la ciutadania i de l'emprenedoria, especialment, són les dades. És a dir, l'administració no té diners, molt bé, però té dades. Dades que són públiques i que són fabricades i processades per l'administració pública, per tant, pels impostos dels ciutadans. Doncs aquestes dades, que ja són propietat dels ciutadans perquè estan finançades pels nostres impostos, aquestes dades s'han de poder posar en obert a disposició de l'emprenedoria per tal que el sector privat pugui generar aplicacions, pugui generar valor afegit amb aquestes dades prèviament posades a disposició. Per tant, en aquest sentit també felicito el Termcat per aquesta iniciativa i aquesta política que està portant a terme. Bé, això és una mica el que us volia dir, xarxes, mòbils i obertura de dades i felicitats. Gràcies. Bé, gràcies, director general.